És una qüestió de salut pública, és un tema de primer ordre poder actuar contra la contaminació. Per assolir els nivells de contaminació adequats i poder alliberar el carrer per altres usos ciutadans, és necessari que rebaixem la presència del cotxe a la nostra ciutat. No només avui, no? Sinó que hem de fer-ho de forma permanent.